La cronologia de Tristany i Isolda al Liceu és gloriosa. Fins al 1920 es va cantar sempre en italià. Això no és cap vergonya perquè el repertori operístic anava exclusivament i única en italià. I a partir del 1920 en l'original alemany. Barcelona ha presumit sempre de ser una ciutat wagneriana. De l'associació wagneriana va ajudar molt a fer conèixer les obres de Wagner. Algunes, com per exemple el Tristany, arribaven molt tard. L'associació, he de dir que tenia la intenció de fer les òperes escenificades aquí al Liceu en català. D'això no se'n van sortir, però alguna cosa van intentar. I és, per exemple, el cas del gran tenor Francesc Vinyes, un dels més grans intèrprets wagnerians de la història, que aquí sí que quan feia el Lohengrin, feia com cantava el Recondo, feia el bis en català, perquè el baríton Courvenal era el baríton català Ramon Blanchard. L'obra de l'associació wagneriana, amb la gran figura d'en Joaquim Pena, va deixar autèntics tresors. D'una banda, va ser la traducció de gairebé totes les òperes de Wagner al català. Molt més valuós encara, l'edició de les reduccions per a cant i piano d'unes certes obres, entre les quals hi ha el Tristany. El Liceu ha estat i és un teatre de veus. Això vol dir que no sempre s'ha valorat com mereix la figura importantíssima del director d'orquestra. El repertori alemany, i concretament com a mestres que aquí han dirigit el Tristany i Isolda, vull citar els noms gloriosos d'Otto Klemperer, que ja va dirigir aquí el Tristany el 1921, i després Georg Sebastian, que en va fer 5 edicions, Hans Knappertsbusch, Franz Konvichny, Rudolf Kempe, Peter Schneider i, els últims anys, Bertran de Billy, Sebastian Weigle, Valeri Gergiev i el mestre Josep Pons. Grans intèrprets del Tristany i Isolda, doncs per aquí hi han passat Lauritz Melchior, Max Lorenz i aquell gran de Bayreuth que era Wolfgang Wingassen. Pel que fa a sopranos, igual o millor, perquè aquí hem tingut Lily Hafgren, la mítica Kirsten Flagstad i durant la dècada dels 50, època gloriosa per Bayreuth i pel wagnerisme, doncs van passar per aquí Astrid Varnay, i va passar Gertrude Groth-Prandtl, que aquí va ser estimadíssima, i va passar també Birgit Nilsson. Quan cantaven aquí, que van fer el Tristan tots dos, la Nilsson i Wingassen, podem dir que és un dels cims de la història del Liceu. Hem tingut l'honor, la deferència, que el Festival de Bayreuth, per primer cop a la història, va sortir de casa seva, de Bayreuth, i van venir al Liceu. I van fer 3 representacions de Tristany i Isolda, en aquest cas dirigint el mestre Eugen Yahoo. Com a director d'escena, que ho era, va venir en persona el net de Wagner, Wilhelm Wagner, que se'n va encarregar de tot. L'orquestra era la Simfònica de Bamberg. Molt més tard, l'agosarada Montserrat Cavaller demostrava un cop més la seva valentia vocal. Els últims temps, doncs, hem tingut Irene Theorin, hem tingut Débora Polaski, noms importants referents en aquest títol.